Acaben d'arribar els primers mairers ací a la sud d'Antella, tota una tradició que s'ha recuperat des de fa ja 10 anys. Després es conten tots els detalls en la part de cultura de l'informatiu. Antella, la Ribera Alta, celebra este cap de setmana la 10ª edició de la Mairà, una festa que rememora l'ofici dels ganxers i el transport fluvial de troncs pel Xúquer. Frederic Ferri, avui els ganxers arriben a la sud. Així és, Vanessa, ja han arribat i en aquests moments estan en els seus ganxos fent ixa faena, estan remoguent així en la part on s'acumula l'aigua, estan remoguent els troncs i els baixen per a que continuen el seu trajecte. Recuperen una tradició des de fa 10 anys que estan fent-ho i és una tradició que avui ja s'ha convertit en una festa i ara el que volen és que siga reconegut patrimoni de la humanitat. Esta fusta abans era molt necessària per a les construccions, ara és només una festa i una tradició, però una tradició que té cantera i que està assegurada, perquè a més que s'han afegit ja a fer-la les dones, la més jove és una xiqueta que té 13 anys i la resta són homes i així es veuen en els seus ganxos els maerers que alguns tenen fins a 60 anys. Antella, la Ribera Alta, ha celebrat este cap de setmana la 10ª edició de la Mairà, una festa que rememora l'ofici dels ganxers i el transport fluvial de troncs pel Xúquer. Enguany complixen 10 anys que baixen troncs pel Xúquer fins a la sud d'Antella, com feien els avantpassats. Al migdia arribaven els primers ganxers. Ja estan arribant els primers maerers ací a la sud d'Antella. Ha sigut una faena titànica. Bueno, són 2 jornades, la primera molt dura, perquè són molta quantitat de fusta, molts poca gent, són 20-25 xiquets, dones, i bueno, estem baldats i encara el que es queda. Cansats però feliços de recuperar una tradició a la qual s'han sumat dones i xiquets. Tots estan il·lusionats perquè opten a ser Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Avui han tingut una visita especial. Col·labora la Muixaranga del Xinet i avui ens ha fet com una ofrena als maeros i ha sigut realment emotiu. Molt feliços i molt contents per estar així defensant la nostra llengua, la nostra cultura, les nostres arrels i les nostres tradicions. Ganxers, troncs i l'aigua del riu Xúquer. Festa ben fresca per a tancar este calorós mes de juliol, l'any que ve més.